Diputació de Barcelona. En nom del president de la Diputació, la nostra adhesió com a Diputació de Barcelona al Dia Internacional de les Muntanyes. La Diputació de Barcelona és una institució que gestiona o cogestiona amb ajuntaments i consells comarcals 12 parcs naturals amb un total de més de 100.000 hectàrees de massa forestal. Per a nosaltres, les muntanyes han sigut, són i seran una prioritat amb el seu manteniment i amb la seva promoció. Per tant, aquesta adhesió també volem felicitar l'Ajuntament de Dénia per aquesta iniciativa de que el proper 11 de desembre, ciutadans i ciutadanes, ja siguin d'àmbit professional o amateur, aquelles persones que estimen les muntanyes, pugin als cims i es comuniquin entre ells. Comparteixin experiències, comparteixin objectius, aquells objectius que marca el Dia Internacional de la Muntanya.